Hola famílies, benvingudes a un nou capítol i bueno, avui serà un capítol molt organitzat i molt bonic i no només per la meva samarreta. Bueno, ara sí, dins capítol! Hola famílies, avui en el capítol d'avui volem aprofundir en el que us vam introduir la setmana passada i tenia a veure amb fer tot el possible per mantenir un clima de respecte a casa. Que això incideix molt en la comunicació i en com estarem convivint ara que la convivència és molt més intensa. Per crear un bon clima de respecte a casa, el model ISOC ens informa de com 5 ingredients que són molt i molt importants. Aquests ingredients són acords i consensos, estratègies de comunicació, com gestionem els conflictes, les errades i com fem el coneixement i la inclusió de tots els membres de la família. El que farem avui serà mostrar-vos una manera de generar acords i consensos. Això ens evitarà molta feina després perquè ja ens estalviarà conflictes. Si tenim bons acords en els que tots hi participem, és molt més fàcil evitar aquests conflictes, oi? Sí, veurem tot el que té a veure amb crear una normativa interna, establir els rols i les funcions de cadascun dels membres de la família i veure com els podem complir. Jo crec que avui veurem un exemple pràctic que ens servirà per il·lustrar-nos. Sí, de fet avui veurem un sistema, un exemple que després revisarem. ¿Vale? Deixem moltes coses en el model que veureu avui, deixarem coses per poder-les revisar i corregir i així tindreu una mica més de possibilitat. Certament. Aquest capítol serà un doble capítol, tindrà dues parts, i no dues parts seguides, com passa en les sèries, sinó que avui serà la primera part d'acords i consensos, hi haurà dos o tres capítols pel mig, i després hi haurà la segona part d'acords i consensos per veure com ens han anat els pactes en els que hem pogut arribar avui. Bueno, doncs avui és diumenge i avui ens posarem a repassar les feinetes que tenim per fer a casa. Molt bé, Marc. Doncs dintre del model ISOC, que ja us hem ensenyat moltes vegades, tenim un nivell que és molt important, que és el nivell de respecte. I dintre del respecte hem estat veient tot el tema de comunicació, bueno, i ara aprofitem que tenim avui aquest capítol per repassar de manera efectiva el tema dels acords i consensos, bàsicament tres àmbits diferents. Una, les tasques que ens repartim normalment per fer aquí a casa. Dos, tot el tema de repassar els pactes que tenim en quant als horaris. I tres, també repassar tot el que té a veure amb l'ús de les pantalles o la tecnologia. Comencem per la primera part. Fem primer una llista. Vale. Tenim temes de neteja, anar a comprar... Tirar la brossa. Les escombraries, molt bé. Pues temes de la cuina. Molt bé, cuinar. Mm. I temes de cuina. Organització. I temes d'organització. Comencem, si voleu, per la compra. Qui va comprar, com ho fem això, que és poder ser més ràpid. Va. Temes de la compra. El Marc queda fora. El Marc queda exempt perquè no pot sortir sol per edat. Val? Per tant, només som tres. A tu et ve de gust el tema de la compra? No massa. Ens ho repartim tu i jo, com hem fet fins ara? Perfecte. Sí els temes de supermercats i així, millor per nosaltres. Doncs millor, més tranquil·litat. Vale? Tranquil·lament tu i jo. Vale. Vale? Perfecte. Algo que sí que podem fer els tres és el tema de la brossa. T'afegeixes? Vale, sí. Sí? Ho fem alternatiu, tots tres? Molt bé. Què més tenim, Raquel? Mira, podem, ja que estem amb aquest tema de la compra i així, cuinar. El tema de la cuina. Vale. El tema de la cuina, el Gabriel s'hi posa. S'hi posa bastant. Tu, Marc, igual podríem anar passant davant. T'hi poses quan fem pizzas, vale? Evidentment l'has mosat, el fas tu i tot plegat, i igual podríem fer un pas endavant amb això. El podries incorporar-te amb algú de nosaltres. Mm. Et sembla bé? Sí? Següent punt de... acords i consensos. Tot el que té a veure amb el tema horari. Mm-hmm. I aquí a mi sí que m'agradaria fer un esment especial, ho hem parlat amb la mare aquest matí.
La veritat és que estem molt contents de com està funcionant i de com esteu funcionant amb el tema dels horaris. Nosaltres que tenim contacte amb moltes famílies de diferents llocs del món, és una de les coses més dificultoses, vale? Us està costant molt, als nois i noies, us està costant molt seguir els horaris. I nosaltres toquem fusta, aquí anem molt bé. Tenim un horari molt clar d'anar a dormir, tenim un horari molt clar de llevar-nos, tenim un horari molt clar dels menjars, i la veritat és que més o menys ho esteu respectant, i jo crec que això ens fa tenir-vos un nivell d'harmonia i de funcionament bastant bo. Per tant, amb això, només queda que felicitar-vos, perquè no és fàcil que en la situació en què estem puguem complir aquests horaris també. Gràcies. Vale? I al cap de setmana, per l'altra banda, ens donem la tranquil·litat, ens relaxem, podem anar a dormir més tard, ens aixequem un pèl més tard, tot i que aprofitem el dia. Els dinars també són més laxos i bueno, són més flexibles amb tot plegat. També per aprendre a diferenciar entre el que és entre setmana i cap de setmana. Esteu fent molt bé, estem dormint de nit, estem visquent de dia. Això va molt bé també per la química de la felicitat, per poder estar bé. Estem mantenint horaris de menjar, això vol dir que el cos s'entera de quan és de dia i quan és de nit i ajuda a tenir el sistema immunològic més elevat i l'ànim millor. Molt bé, quant a l'ús de pantalles i de tecnologia, aquí ens costa més, a tots, començant per nosaltres mateixos, aquí ens costa més. Hi ha alguna cosa que crec que sí que l'esteu fent molt bé. No em podries dir alguna, Gabriel, que tinguis al cap? No utilitzar els telèfons durant l'hora d'esmorzar, dinar i sopar, perquè així tenim més comunicació entre nosaltres i ens expliquem coses maques o alguna novetat que ens ha passat durant el dia. El que també està funcionant bastant bé, també cal dir-ho, és tot el tema de, després de sopar, 2 hores abans d'anar-me i no tocar les mans de proximitat. Bé, pràcticament després de sopar, aparquem tablets, ordinadors i pantalles de proximitat. També està anant bé, perdona, que quan fem espais com aquests, tampoc tenim màquines enmig. O sigui que no hi ha distraccions. Si estem abordant un tema, estem centrats en aquest tema i no deixem que vinguin altres temes a interferir o a distreure'ns. Bueno, famílies, com heu pogut observar també en el vídeo, repartir tasques no és el més agradable del món ni el més divertit, però és molt necessari, no? I a més, en aquests dies de confinament que hi ha tantíssima convivència a casa, és molt important poder tenir aquests acords base, perquè això ens estalviarà i serà la base per estalviar-nos molts i molts conflictes, no? A banda de que també és una oportunitat d'aprenentatge, o sigui que podem exercitar aprenentatges d'aquesta manera també, no? És molt important que els nois també aprenguin a responsabilitat, com funciona la casa, aprenguin a fer la separació de les tareas, aprenguin a cuinar, segons la seva edat, no? O sigui que té un munt d'avantatges si ho gestionem bé. No és fàcil, però s'ha d'intentar fer l'esforç, sobretot tenim tendència, mares i pares, doncs a fer nosaltres la distribució d'aquestes tasques i aquestes funcions. Tot el que pugui sortir de propostes d'ells sempre serà molt més sustentable en el temps i molt millor acceptat per ells mateixos. A vegades ells són estar més rigorosos amb les normatives del que podríem ser nosaltres. I també ser conscients de, tot i fixar una data per revisar, també podem revisar abans. Si veiem que intentem iniciar una proposta i aquesta proposta no surt i no és una bona idea definitivament, no la allarguem fins al dia que hem deixat la data. O hi revisem, i revisem i redistribuïm o fem el que convingui. Sí, és important fixar tasques molt ben definides i fases de revisar, pel que comentava ara mateix la Raquel, no? No ens compliquem la vida, que sigui molt clar i molt definit. I un altre tema que crec que també és molt important, i que aquí a casa som 3 homes, una dona, i tant per part nostra, per part dels homes, però també per part de la Raquel, en algun moment donat, sense adonar-nos-en,
tot i que tenim bastant ben treballat el tema de gènere, podem acabar caient amb que certs rols que culturalment s'han establert cap a les dones, doncs que els acabi fent la Raquel. Aquí, dones, o sigui, si els homes no són prou espavilats per tenir-ho clar, o sigui, aixequeu la mà i dius, home, aquesta no és la meva funció pel fet de ser dones. Ho explico així perquè ens ha passat passa. Dono fe, en aquesta casa hi ha coses que les veig jo millor que ningú i al revés, o sigui que també hem de ser flexibles amb això i ho hem de dir. Molt bé. Adreçat a aquest punt, amb el tema de pantalles i amb el tema d'horaris, evidentment estem en un moment de flexibilitzar. Us ho hem dit en anteriors episodis, quan hem parlat de la química de la felicitat, hem de flexibilitzar, però també hem de comunicar aquesta flexibilització. Els vostres fills i filles han de tenir clar que la normalitat no és estar confinats. Així, d'entrada, que tingueu molta sort, perquè no és fàcil, però sí que és algú absolutament necessari. I volíem aprofitar avui molt ràpidament per fer un comentari doncs, que la Raquel i jo fa dies que estem parlant, no? Que és agrair als nostres fills, al Marc i a la Gabriel, Gabriel i Marc, la col·laboració per poder filmar tots aquests capítols. La veritat és que no és fàcil, els humors tots els dies no són iguals, i els nivells d'exposició també en el que es veuen ells mateixos sotmesos amb les coses que van passant aquí a casa, òbviament els hem consensuat, òbviament els hem acordat, però sí que és veritat que els volíem fer un reconeixement perquè algun cop hem pensat en obrir-ho també i hem parlat amb altres famílies per poder-ho mostrar des d'altres famílies, però clar, tenir el consentiment dels fills per una cosa així doncs, no és fàcil. Per tant, sí que volíem deixar aquí doncs, mostrar el nostre agraïment cap a ells. Totalment, sí, totalment. El que va començar com un projecte, com un joc, quasi bé, no? Ara ja està tenint una regularitat i la veritat és que la seva implicació és clau per a aquests capítols, com esteu veient, no? Són els protagonistes, sens dubte. Doncs molt bé. I parlant de protes, aquí teniu el Marc tancant el capítol. Bueno, famílies, m'he d'anar, em despedeixo, que tinc molta feina i així, adeu, ens veiem en el pròxim!